Hola, bona tarda. La Generalitat continua investigant l'origen dels brots de legionel·losi a Sabadell i a Ripollet, municipi aquest últim on s'ha sabut que la setmana passada van morir 3 persones més a causa del bacteri. Les 3 víctimes patien malalties prèvies greus o molt greus. Salut considera, però, que la situació està sota control i manté oberta la investigació per determinar on està exactament el focus del brot. No es descarta que apareguin nous casos fins a final de mes. Avui mateix s'ha conegut un cas més. Ho expliquem de seguida. Serà després de conèixer la resta de l'actualitat en el següent sumari. A partir de l'any que ve s'aplicarà una doble mesura per rebaixar els nivells de contaminació a Barcelona i al seu entorn. Es tracta de pujar el preu de peatges i aparcaments i abaratir el transport públic. Tot a punt per al festival TNT Terrassa Noves Tendències amb 23 propostes escèniques que s'allargaran fins diumenge. 4 dies d'activitat intensa que arrenquen demà amb l'estrena de Tabac Ruix. La nova programació de Canal Terrassa i la ràdio municipal s'ha presentat aquest dimarts al Catalunya. Entre les novetats destaca la nit dels savis, el quarto de reixa o un espai sobre curs de l'escac. Ja són 7 els morts al Vallès Occidental causats per legionel·la des de l'aparició del brot, inicialment a Sabadell, tots ells amb malalties bàsiques prèvies. Des de la Generalitat es vol tranquil·litzar la població assegurant que la situació està sota control, tot i saber-se que la setmana passada van morir 3 persones més a Ripollet. El Departament de Salut continua investigant l'origen dels brots de legionel·losi a Sabadell i a Ripollet, on s'ha comunicat que la setmana passada van morir una dona i 2 homes a causa del bacteri. Les 3 víctimes patien malalties prèvies greus o molt greus i tenien entre 63 i 87 anys. Aquests casos, sospita el Departament, haurien pogut contagiar-se del mateix brot de Sabadell, el que passa que no s'han sabut fins ara perquè estaven ingressats en 3 hospitals diferents. A Ripollet també s'ha notificat una persona ingressada i una altra que ha estat donada d'alta. Així, són 7 ja els morts al Vallès Occidental causats per legionel·la des de l'aparició del brot, tots ells amb malalties bàsiques prèvies. A Sabadell, el total d'afectats puja a 35, 15 dels quals han estat donats d'alta. En aquest moment no estem en condicions de dir si parlem d'un brot o de 2. Avui, dia d'avui, parlem de 2, perquè mai hem tingut una cosa així a Catalunya. Per una situació a Catalunya en què se superposin 2 brots d'aquestes característiques i amb aquesta virulència, tot i que ja fa dies que estem parlant sense casos, no havia passat mai aquí a Catalunya. Salut considera, però, que la situació està sota control i manté oberta la investigació per determinar on està exactament el focus del brot. No es descarta que apareguin nous casos fins al 30 de setembre, ja que el període d'incubació de la malaltia és de 10 dies. El departament recorda que la legionel·losi es transmet per inhalació d'aigua polvoritzada o aerosols i no de persona a persona. També que es pot veure aigua d'abastament tant públic com privat sense cap tipus de perill. Moure's en cotxe privat per accedir a Barcelona serà més car els dies en què la contaminació arribi a nivells molt alts, ja que s'apujaran els peatges i els aparcaments un 25%. En canvi, el transport públic de l'àrea metropolitana es rebaixarà un 50% per afavorir que els ciutadans deixin el vehicle a casa. És una de les mesures més destacades d'un pla per millorar la qualitat de l'aire que la Generalitat ha aprovat i que començarà a aplicar entre el 2015 i el 2016. A pujar el preu dels peatges i dels aparcaments públics un 25% i a baixar el preu del transport públic un 50%. Aquesta és la doble mesura que s'aplicarà a Barcelona i al seu entorn a partir de l'any que ve els dies amb més alts nivells de contaminació. Això passa de mitjana entre 1 i 3 setmanes cada any. La iniciativa és fruit d'un pla del govern català aprovat aquest dimarts per millorar la qualitat de l'aire i donar compliment a la normativa europea. Aquesta penalització al vehicle privat, però, no afectarà els vehicles menys contaminants com els elèctrics, els híbrids o els que emeten menys diòxid de carboni. Des de la Plataforma per la Promoció del Transport Públic es demana als ajuntaments que restringeixin el trànsit per combatre la contaminació. Ens ha funcionat molt més l'obligatorietat i la responsabilitat de la mà de la butxaca, com el carnet per punts en seguretat vial, que no pas les campanyes de sensibilització. Per tant, aquí els ajuntaments han de crear les zones d'atmosfera protegida, les han de complir i han de ser valents de restringir el trànsit. I fins que no arribem a aquest punt, que necessitarà el consens de moltes administracions, no només dels ajuntaments, no podrem parlar d'un pla garantista de salut pública, que és al final el que és. Per aplicar els descomptes en el transport públic, caldrà disposar d'una nova targeta, la T-Mobilitat, que encara no ha entrat en funcionament.
En el cas de Terrassa, la mesura afectarà l'autopista C-16 en direcció a Barcelona, concretament les barreres de les Fonts i els túnels de Vallvidrera. En canvi, no s'aplicarà cap a l'interior en direcció a Manresa. I és que la mesura afecta només la meitat dels municipis de la comarca, els més propers al barcelonès. També es veurà afectada aquesta comarca i diversos municipis del Vallès Oriental i el Baix Llobregat. I seguim parlant de qüestions relacionades amb la mobilitat, amb el transport públic, perquè la Generalitat acaba de treure una nova versió del cercador de rutes Mouta. Es tracta del primer cercador de rutes a l'Estat que inclou el vehicle privat com a mode de transport tant a l'inici com al final del recorregut, permetent així donar itineraris multimodals combinant transport públic i privat. El Departament de Territori i Sostenibilitat ha tret una nova versió del cercador de rutes de la Generalitat, el Mouta. Aquesta eina permet una navegació més àgil, amb una nova interfície web i mòbil més senzilla i més ràpida per l'usuari. A més, és el primer cercador de rutes a l'Estat que inclou el vehicle privat com a mode de transport a l'inici o al final del recorregut, permetent així donar itineraris multimodals combinant el transport públic i el privat. D'aquesta manera, un ciutadà que, per exemple, viu en una urbanització on no hi ha transport públic i es vol desplaçar, ara el Mouta li podrà oferir com a alternativa agafar el seu vehicle privat fins a la parada del bus o ferroviària més propera i seguir l'itinerari en transport públic. El Mouta es pot consultar en entorn web i en entorn mòbil. El cercador de rutes es pot utilitzar per a qualsevol desplaçament dins de Barcelona, la regió metropolitana de Barcelona i la resta de Catalunya, ja que inclou tota l'oferta de transport públic del país. Aquests són els autobusos i metro de Barcelona, ferrocarrils de la Generalitat, rodalies, tramvia, autobusos de l'àrea metropolitana, autobusos de la Generalitat i els serveis de bus urbà de les principals ciutats catalanes, entre elles Terrassa i Sabadell. Canviem de tema. Un litre d'oli usat pot arribar a contaminar fins un milió de litres d'aigua. Per evitar això, l'Ajuntament de Terrassa ha augmentat el nombre de contenidors on es pot dipositar aquest oli domèstic. Són els de color taronja i ara es podran trobar a 15 nous punts arreu de la ciutat. Terrassa ha passat de tenir 5 a 20 contenidors de color taronja, els destinats a la recollida selectiva d'oli domèstic. La mesura s'ha pres coincidint amb la posada en marxa de la campanya municipal intensiva per fomentar la recollida selectiva a Terrassa. L'objectiu de l'ampliació de la xarxa de contenidors és apropar als ciutadans la possibilitat de reciclar l'oli de cuina usat. La iniciativa va acompanyada de la distribució de díptics informatius, on s'explica com s'ha de recollir aquest oli, on es pot portar i quins avantatges ambientals té. I és que un litre d'oli de cuina usat pot contaminar al voltant d'un milió de litres d'aigua. Per això, en cap cas, es pot llançar per l'aigüera, el vàter o la claveguera. Això pot fer malbé les canonades, provocar problemes en el manteniment de les depuradores i perjudicar la xarxa de clavegueram. Cal recollir-lo en un recipient de plàstic i desar-lo en els contenidors adequats, on, a més d'evitar la contaminació mediambiental, serà tractat, reciclat i convertit en biodièsel. A més dels contenidors de color taronja, els ciutadans poden portar l'oli de cuina usat a qualsevol dels 72 punts de parada de la deixalleria mòbil o a les dues deixalleries municipals, Terrassa Neta i Can Casanovas. Les farmàcies de Terrassa regalen xapes identificatives per persones amb Alzheimer. És una iniciativa de la companyia Kern Pharma. Si el pacient es desorienta o es perd, qualsevol persona amb un smartphone pot escanejar un codi QR imprès a la xapa que la persona amb demència porta enganxat a la roba. El dispositiu és gratuït. De moment, un total de 8 farmàcies de Terrassa s'han adherit al projecte Código QR, endegat per la companyia farmacèutica Kern Pharma amb el suport de la Confederació Espanyola d'Associacions de Familiars amb Alzheimer. La iniciativa consisteix en unes xapes identificatives per a persones amb Alzheimer i deteriorament cognitiu lleu. Les xapes es poden adquirir de forma totalment gratuïta a les farmàcies. La idea és que si aquests malalts es desorienten o es perden, qualsevol que tingui un telèfon intel·ligent, un smartphone, pot escanejar el código QR imprès a la xapa que la persona amb aquesta demència porta a la seva roba. El dispositiu permet posteriorment accedir a les dades personals del pacient. Això és possible perquè en el moment de lliurar la xapa amb el seu codi QR, a la persona afectada d'Alzheimer, el farmacèutic s'encarrega d'activar la xapa a través d'un sistema informàtic, introduint-hi el nom i un telèfon de contacte d'algun familiar. Quan detectem un malalt d'Alzheimer, que ve normalment acompanyat per algun familiar o ve el familiar, li expliquem que hi ha aquesta iniciativa, que aleshores li podem facilitar aquest codi QR, que és una xapa que els pot posar a la camisa, a una bufanda, a el que porti de prenda exterior, que aleshores aquesta persona, si un dia s'extravia o es perd,
si alguna persona se'l troba, es pot dirigir amb ell pel seu nom, perquè li posem el nom i uns números de telèfon dels familiars perquè es puguin posar en contacte amb aquesta persona. Aleshores, amb un smartphone es pot llegir el codi aquest. La campanya de Kern Pharma té previst de repartir entre totes les farmàcies d'Espanya unes 10.000 xapes amb el código QR. Es calcula que a tot el territori nacional hi ha 1,2 milions de persones afectades d'Alzheimer o deteriorament cognitiu. Tot és a punt perquè aquest dijous es doni el tret de sortida del festival TNT, que enguany farà una clara aposta pel teatre d'objectes. Els 4 dies d'activitat intensa arrenquen amb un plat fort, l'estrena de Tabac Rouge de James Thierry. Serà demà a les 9 al teatre principal. El certamen vol apropar les noves tendències a tots els públics. El festival TNT Terrassa Noves Tendències comença aquest dijous. Entre el 25 i el 28 de setembre es presenten un total de 23 propostes escèniques de sala i de carrer, entre les quals hi ha 13 estrenes i 13 coproduccions del CAET, el Centre d'Arts Escèniques de Terrassa. Llavors, la recepta, com que sempre és la mateixa, 2-3 espectacles que venen de fora a nivell internacional, una mica de panorama estat i molta cosa d'aquí, de Catalunya. 4 dies d'activitat intensa que arrenquen amb un dels plats forts del festival, l'estrena a l'estat de Tabac Rouge, la darrera creació de James Thierry. Serà dijous a les 9 del vespre al teatre principal. Els col·lectius de la gent gran de Terrassa presenten La nit es mou, una coproducció del TNT i La sospechosa, que també s'estrena dijous a la sala de festes Fred Astaire. El teatre d'objecte és el protagonista de les coproduccions d'aquesta edició, on destaquen propostes com les de David Espinosa, amb molt soroll per no res, Monstres, objecte d'objectes, una recerca de la bellesa, o l'agrupació Senyor Serrano, que presenta a Terrassa un western escènic on la realitat i les seves còpies es barreixen. Altres coproduccions destacables que es podran veure als carrers de la ciutat són Thank You for Dancing, un videojoc analògic en viu, Incognito, o la proposta de Pontempié, que traslladarà l'espectador a l'Àrtic. El TNT pretén apropar les noves tendències en les arts escèniques a tots els públics, oferint preus assequibles i espectacles gratuïts. I ara us parlem d'aquesta casa, de Canal Terrassa Vallès i també de la Ràdio Municipal. Proximitat, rigor i veracitat en la nova temporada de la televisió i la ràdio municipals. La nova programació de Canal Terrassa i la Ràdio Municipal s'ha presentat al Cinema Catalunya aquest dimarts al vespre. Entre les novetats destaca un debat amb la gent gran a la nit dels savis, entrevistes amb el quarto de reixa o curs dels alumnes de l'ESCAC. El Cinema Catalunya ha acollit l'acte de presentació de la nova programació de Canal Terrassa i la Ràdio Municipal, un acte obert a la ciutadania. Els nous programes s'han començat a emetre el 15 de setembre, però ara s'ha volgut donar a conèixer les noves graelles als telespectadors i als oients. Proximitat, veracitat i rigor són les tres paraules que guien els objectius de la temporada 2014-2015. Els objectius, bàsicament, són dos. Primer, intentar aconseguir fer una televisió més propera a la ciutadania, a Terrassa, als terrassencs i les terrassenques. I segon, continuar amb la línia de veracitat i de rigor que ja venia desenvolupant la televisió i la ràdio municipals. Per aconseguir-ho, la televisió potencia i reforça els informatius que augmenten la durada passant de 25 minuts a 40. També compten amb una renovada imatge del seu plató i infografia. Els esports tindran una secció dins les notícies. Entre les novetats destaquen un nou programa de debat, La nit dels savis, 60 minuts de tertúlia amb experts i gent gran sobre temes d'actualitat, i el programa magazín Som aquí passa a ser setmanal i nocturn amb nous continguts i una imatge renovada. El 13 d'octubre s'estrena un altre espai conduït per Francesc Simó, el quarto de reixa, que oferirà entrevistes de perfil o d'actualitat. Fruit de la col·laboració d'aquesta casa i l'Escola Superior de Cinema i Audiovisuals de Catalunya, l'ESCAC, neix el programa La nit més curta. En aquest sentit, estrenarem un programa nou que serà en curs que ens ha cedit l'ESCAC. Seran 3 curts cada divendres a les 11 de la nit,
i allà es podran veure els primers treballs dels alumnes que han passat per l'ESCAC, com ara el Quique Maillo, com ara el Juan Antonio Bayona, i que podrem gaudir a partir d'aquest proper divendres. Pel que fa a la programació i novetats de la ràdio municipal, que també estrena imatges, s'ha buscat una graella completa i diversa. Una de les principals novetats és el magazín El Submarí, que passa a tenir 3 hores de durada i que es pot veure simultàniament per Canal Terrassa. Més novetats són el programa Diari d'Humor, No tenim temps, d'una a 2:15 del migdia, i el de divulgació científica a les portes de Troia, dimarts de 10 a 11 de la nit. Moment ja per la informació esportiva. La selecció catalana amateur ha debutat aquest dimarts a la tarda amb victòria a la fase intermèdia de la Copa de les Regions UEFA, que ha començat a Moldàvia. El conjunt de Toni Almendros ha derrotat 0-4 el representant ucraïnès. El jugador del Rubí Boris ha fet el primer en el minut 25. 6 minuts després, el mateix jugador ha forçat un penal i l'expulsió del capità ucraïnès. La pena màxima no l'ha aprofitada el jugador del Terrassa Futbol Club, David Batanero, arribant-se al descans amb aquest mínim avantatge. A la represa, però, Catalunya ha sentenciat. Boris, culminant un contraatac, ha fet el 0-2 en el minut 62. Batanero, a 9 minuts per al final, ha esmenat el seu error amb el tercer gol per als catalans i ja en temps afegit, Aumatell ha completat la golejada. Catalunya jugarà demà dijous el segon partit contra el Telenesti de Moldàvia. I aquest passat cap de setmana arrencava el bàsquet per a diferents equips de la ciutat. I la veritat que no amb molt bones notícies. La Joventut Esportiva Terrassa no va tenir un bon debut a la Copa Catalunya i diumenge perdia per 45-57 amb el Barça Sant Feliuenc al pavelló de Can Jofresa. El conjunt que dirigeix aquesta temporada, Jordi Segura, va exhibir una bona imatge durant els 3 primers quarts, on la igualtat va ser màxima amb mínims avantatges per un i per a l'altre equip. Van ser en els darrers 10 minuts, quan les visitants van mostrar la seva superioritat amb les idees més clares en atac. Van sumar 20 punts i van ensorrar qualsevol opció de victòria de la JET. Dissabte, les agrenques afrontaran el seu primer desplaçament a la competició visitant el bàsquet Almeda. Tampoc hi va haver una bona estrena a la primera catalana masculina de bàsquet, amb 3 derrotes dels 3 equips terrassencs. El Natació, l'únic que jugava a casa, va perdre per 67-72 contra el Nou Badia. Després d'uns primers 10 minuts esperançadors, el conjunt de Cesc Ayora es va veure superat pel seu rival en totes les facetes del joc. Les diferències no van deixar d'augmentar a mesura que passaven els minuts, fins al punt que el Natació va arribar a anar 24 punts per sota en el marcador en el tercer quart. Tot i reaccionar en el darrer període, als agrencs els va faltar temps per poder acabar capgirant la situació. Per la seva banda, el Sant Pere Salmania va caure de 19 punts, 81-62, a la pista de la Salle Horta, mentre que l'Esfèric va perdre en el seu desplaçament a Calafell per la mínima, 57-56. Deixem l'esport de la cistella, parlem ara d'hoquei patins. L'equip masculí de l'Esfèric no va poder debutar amb victòria en la primera jornada de Lliga disputada aquest passat dissabte. Els agrencs van perdre per 5-7 amb el Sant Cugat, un equip que està cridat a ocupar la zona alta de la classificació de la primera catalana a final de temporada. Però els visitants, que anaven guanyant 1-5 a 11 minuts per al final, es van trobar un Esfèric molt combatiu. Un gol d'Enrique Rodríguez i 3 gols consecutius de Joan Morral, 2 d'ells de falta directa, van aconseguir de nou l'equilibri i, de pas, esperonar al públic que omplia el pavelló de la Maurina. L'empat a 5 a 2 minuts per al final es va trencar amb una genialitat d'Àlex Sánchez, que va situar el 5-6. Marc Rué, de falta directa, va fer el 7è gol per al Sant Cugat en el darrer minut. Després del partit del primer equip de l'Esfèric va tenir lloc la presentació de tota la secció d'hoquei patins del Club Agarenc. Va ser, de fet, la cloenda de tota una jornada festiva que es va allargar durant tot el dia amb la celebració de partits oficials i amistosos i l'organització de tallers per als més petits. Aquesta temporada l'Esfèric compta amb un total de 90 jugadors i jugadores repartits en 10 equips. Escola, prebenjamí d'iniciació, prebenjamí, 3 equips de benjamí,
dos mixtos i un tercer només femení. Un de la VIP mixt, el femení de Nacional i d'Hoquei Lliga, i el sènior masculí que militarà un any més a la primera catalana. El regidor d'Esports, Alfredo Vega, representants dels diferents grups municipals a l'Ajuntament, així com la presidenta del Comitè Català d'Hoquei Patins, Maria Moltó, van assistir a aquesta presentació. I us parlem a tot seguit del relleu en la direcció tècnica de la secció de pàdel del Club Natació Terrassa. Jordi Vila agafa el relleu de Carles Gonfaus. Vila ha estat 15 anys entrenador, director tècnic de tennis i capità de la Copa Davis de la Federació Andorrana. El Club Natació Terrassa està acollint la sisena prova del circuit PadelCat, el circuit amateur de referència d'aquest esport a Catalunya i que compta amb un total de 7 proves i una final màster. Fins dissabte, 130 parelles competiran en les categories masculina, femenina i mixta. Aquest torneig significa l'estrena de Jordi Vila com a nou coordinador de la secció de pàdel del natació, en substitució de Carles Gonfaus. Vila, que en la seva etapa com a jugador professional de tennis va situar-se en el top 200 de l'ATP, ha estat durant 15 anys entrenador, director tècnic de tennis i capità de la Copa Davis de la Federació Andorrana. Com a monitor de pàdel, aquest biguetà de 43 anys busca incrementar l'activitat d'aquest esport al seu nou club. Bueno, principalment que la gent s'ho passi bé i cada cop fer més activitats, més tornejos a tots els nivells, que la gent realment estigui satisfeta per els tornejos que es fan al club i bueno, que tothom pugui jugar el màxim possible i bueno, que la gent sobretot s'ho passi bé. L'organització del circuit PadelCat és un clar exemple de la importància que està adquirint el pàdel al Club Natació Terrassa, ja que la seva secció és una de les més dinàmiques a l'entitat. I no ens movem en aquest punt de l'àrea olímpica perquè les obres del pàrquing que s'ha de construir dins del Club Natació Terrassa podrien començar la setmana vinent. El Club Agarenc està a l'espera de rebre la llicència d'obres de l'Ajuntament. És un dels punts que s'ha tractat aquest dimarts al migdia durant la recepció que l'alcalde Jordi Ballart i el regidor d'Esports Alfredo Vega han fet a una delegació del Natació Terrassa. La comitiva estava encapçalada pel seu president, Rafael Clares, però també han assistit el vicepresident Jaume Álvarez i el director general Joan Celma. Les obres del pàrquing, que tindran una durada aproximada de 2 mesos, han de permetre 160 noves places dins d'aquestes instal·lacions. A la trobada, la delegació del Natació també ha demanat un millor manteniment del camp federatiu, un equipament que gestiona el CAR de Sant Cugat, però on juguen els equips d'hoquei del Natació Línia 22. Diumenge es va celebrar la 15a edició de la Taga Evo 2040 de Sant Joan de les Abadesses, una de les curses de muntanya més exigents de Catalunya, amb la participació de 440 corredors. Els atletes inscrits en la categoria absoluta havien d'afrontar 26 quilòmetres amb un desnivell positiu acumulat de prop de 1.900 metres. El matadeparenc Pere Aurell, guanyador de la Marató de la Mona el mes de juny, també es va fer amb el triomf de la cursa de la Taga. Aurell va fer el recorregut en 2 hores, 34 minuts i 7 segons. La prova va ser una lluita aferrissada amb Eric Moya, que va passar segon per la línia de meta a només 13 segons del vencedor, i amb Josep Maria Pijuan, que va completar el podi. Aurell, que no arribava al 100% a la cursa, es mostrava content per la victòria i assenyalava quina havia estat l'estratègia a seguir davant dels seus màxims rivals. No he pogut entrenar l'última setmana, i a part he tingut gastroenteritis els 2 últims dies i a la sortida han sortit una miqueta més forts que jo, m'han anat traient i jo a base de ser una mica tossut, no rendir-me, els he pogut anar remuntant el tros de caminar. A la cresta m'he apropat ja més i a dalt al cim he vist que em portava l'Eric 1 minut i mig i el... ara no em sol, bueno. I bueno, els he anat remuntant sobretot baixant, a l'Eric l'he trepat a uns 5 quilòmetres de meta i hem anat frec a frec, els dos ens faltaven les forces, però al final he fet un esforç titànic al final, l'he pogut treure una miqueta i ha sigut arribar agonitzant. Doncs bé, amb aquestes declaracions tanquem edició. Fins aquí les notícies. Gràcies per acompanyar-nos. Poden seguir informats a Canal Terrassa Vallès, a la ràdio municipal i també per internet, a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Que tinguin molt bona tarda de dimecres. A reveure.